Hola, què tal? Com esteu? Molt bon dissabte. Continuem pendents aquí a Olot Televisió l'evolució de la situació meteorològica de cara a aquests dies de pont, que l'estem començant de moment amb bon temps amb alguns intervals de núvols que demà han de guanyar extensió geogràfica i han de fer-se més compactes. Una massa de núvols no és molt activa, però sí que serà suficient com per deixar-nos un dia una mica més rúfol, un cel una mica més gris a mesura que avanci el diumenge. La nuvolositat més compacta, o com a mínim la probabilitat que els núvols siguin més abundants que tapin el cel és cap al sud i cap a l'oest, cap a Riudaura, Vall de Bianya, Vall d'en Bas, les Preses, les Planes d'Hostola, Sant Feliu de Pallerols i la Vall de Llémena, el cel estarà gris i tapat bona part de la jornada. Núvols bastant abundants, amb algunes clarianes esporàdiques, a Santa Pau, a la Plana d'Olot, a Batet de la Serra, a Sant Jaume de Llierca, Sant Joan les Fonts, a tots els municipis que banyen el riu Fluvià, també la Vall de Mieres i possibilitat d'algunes clarianes una mica més evidents, però tampoc no ho veiem gaire clar durant el dia a la Baixa Garrotxa. No es descarta que cap a la Serra Transversal hi hagi boira compacta i espessa i pugui ser pixanera, i tampoc es descarta que pugui caure algun ruixat irregulat o aïllat al llarg de la jornada. De cara al vespre nit, quan es faci fosc, la pluja farà acte de presència, però no serà una pluja que igualeixi les hores diurnes del dia, sinó més aviat en nocturnitat. Quan es faci fosc, com dèiem, la precipitació serà més probable a tots els municipis, guanyarà intensitat, presència i també extensió geogràfica. Temperatures mínimes que pugen, menys glaçades, temperatures màximes que baixen, una mica més de fred durant el dia a causa de la nuvolositat compacta. Observin els termòmetres de la Vall d'en Bas, Bianya i les Planes d'Hostoles. Allà on els núvols són més gruixuts o seran més gruixuts, el termòmetre es quedarà més curt, més frenat, i allà on hi pugui haver alguna clariana, alguna escletxa de sol, el termòmetre podrà pujar una mica més, fins als 15 graus a Besalú, 11-12 graus a Bianya, Olot, Vall d'en Bas, les Planes d'Hostoles. I com dèiem, glaçades molt puntuals desapareixen, pràcticament temperatures entre el 0 i els 4 graus positius. A la resta de comarques de Girona, diumenge de cel bastant tapat en general, núvols increixent de tot arreu, però poca precipitació, pluja dèbil o plogim, pot afectar alguns municipis de la Costa Brava, tocant al mar, i també pot plovisquejar, pot caure algun ruixat, pluja dèbil en conjunt a la Cerdanya, amb una cota de neu de 1.700-1.800 metres d'alçada. La resta, de cara al vespre nit, aquesta precipitació s'extendrà a la majoria de comarques gironines. L'avanç de pronòstic continua sent doble de cara a aquest pont i aqueducte de la Puríssima i de la Constitució. Dilluns, aquestes pluges faran acte de presència, poden ser fortes i poden tenir caràcter tempestuós. Dimarts, quedaran restes d'inestabilitat, encara amb xàfecs. Dimecres, jornada de transició amb més sol, amb boires matinals, però s'anirà enterbolint a mesura que avanci la jornada perquè ens arriba una altra massa de núvols que, el dijous, observin, tornarà a tapar el cel, però no deixarà pluja. Dijous serà un dia de cel gris, cel blanquinós, però sense agafar el paraigua, i divendres tornarà a ser una d'aquelles jornades entre massa de núvols i massa de núvols que farà bon temps, molta bonança, núvols prims, boires matinals i màximes més altes, de 16 a 17 graus a la Baixa Garrotxa i a Mieres. Per tant, divendres serà el dia, podríem dir, més abonançat d'aquest pont, amb temperatures més suaus en hores diurnes. I el cap de setmana es tornaria a inestabilitzar, no perquè plogui les 48 hores del cap de setmana següent, però sí per més possibilitat de ruixats, xàfecs intermitents que puguin afectar a qualsevol punt de la comarca. Ho anirem seguint. Gràcies per la seva atenció i fins demà.